Jordi, per tu una de les estratègies d'èxit per treballar els temes de salut amb els joves és la proximitat i ser capaç de donar-li la volta als problemes. Bueno, una miqueta seria el fet de dir, quan una persona té un problema de salut, en el meu cas bàsicament treballo amb el tema de drogues, en el meu cas treballo, per exemple, amb el tema de consum de drogues, d'atendre persones que han tingut algun follon o alguna situació conflictiva. Moltes vegades la gent, quan et veure com a professional, com a servei d'una institució, el primer que es pensarà que vindràs i que et trobaràs una persona adulta que entre cometes li menjarà una miqueta la olla i farà entendre que el que ha fet no està bé. I si li interessa el que li diu aquella persona, perfecte, però si no, que és només normal, entrarà per una llei i li sortirà per una altra. Llavors, una cosa que personalment podria plantejar de defensar és que l'interessant seria tenir la capacitat per fer d'un problema una oportunitat de treballar. I també entendre que la finalitat de la persona que tu tens davant, el que ella vol o el que ella vol treure de tu és diferent del que tu vols treure d'ella. Jo, per exemple, treballo amb molts xavals que han estat sancionats legalment per temes de consum de drogues de la via pública, que jo com a professional entenc allò com una oportunitat per tocar temes de salut, però el xaval bàsicament el que vol és que li treguis la multa i punt. Llavors és com buscar l'equilibri entre les seves necessitats i les teves i no fer de tot un problema. Una multa per cursos és una oportunitat per treballar aspectes de responsabilitat vers el consum i no per no treballar el que no són els monopolis. I també perquè és una manera d'entendre que no et veuen a tu com un element, entre cometes, inquisidor o una extensió del que seria el sistema, la paraula no és repressiu, però sí avui controlador, en canvi et veuen com una persona referent o confiada, confiant, que en un futur també podria respondre a altres dubtes, a altres necessitats o fins i tot solucionar altres problemes que pot tenir. Llavors una mica la idea és dir que no et vegin com a solucionar problemes, sinó que et vegin un tio positiu que pot solucionar conflictes que puguis tenir durant la teva vida jove. Gràcies.